El Parc de l'Estació Vella. L'he triat perquè d'una banda m'agrada molt l'arquitectura i aquest parc és un parc amb molta arquitectura contemporània, aquestes formes rectes que hi ha. De fet, va ser el primer parc contemporani que va tenir Igualada. I d'altra banda perquè el carrer troba diners i vivien els meus avis i des d'allà sempre el veia. Per Igualada sempre em moc a peu i quan haig d'anar del centre al nord de la ciutat, si puc, aprofito per passar pel parc de l'estació i és com un moment de calma que tots ens podem regalar dins la ciutat. I d'altra banda també quan surto a córrer, enfilo passeig amunt i tant si faig la ruta per Fàtima com pel Rec, passo per aquí al parc de l'estació.